Ciervo Alado a Herrera del Duque, ben a prop de l'anterior. El lloc concret serà el campament natural de la localitat, on es podrà gaudir de piscina i de les activitats previstes com el recorregut urbà de la tarda del dissabte amb consumicions, entrepans i degustació de licor de bellota. Concerts en viu al campament per la nit i l'esmorzar el diumenge serà amb migues extremenyes i suïssos amb cafè amb llet. El recorregut turístic durarà fins a les 3 de la tarda, que anirem a dinar al restaurant on després es farà el sorteig de regals i es donarà 26 premis a diferents categories. Els amants de les motos de trail podran fer la ruta que porta a l'ermita de la Vall de la Consolació i a visitar el seu castell. El preu de tot això, 3.000 pessetes, i inclou l'esmentat i, a més, la medalla i la samarreta commemorativa. Una concentració que està força bé pel que sembla. I per demanar més informació, si us cal, al 64 20 30 i al 64 22 12 amb el prefixe 924. Hem estat comentant la concentració del Ciervo Alado i encara que a les pantalles sortigués imprès el nom de Cuervo Alado. No és això, és el Ciervo Alado, concretament, com dèiem, la quarta concentració amb aquest nom i que es celebra a Herrera del Duque, província de Badajoz. Seguim amb la segona concentració Rociana del Condado, organitzada pel Motoclub Rociana Pistones a Rociana del Condado, província de Huelva. La reunió serà al recinte firal i el preu, igual que l'any, 1.995, o sigui, 1.995 pessetes. I per demanar informació sobre les activitats, teniu el 41 70 22 amb el prefixe 959. Seguim amb una concentració del Trofeu Nacional de Turisme que s'organitza al Llano de Brujas, província de Múrcia, per 5è any consecutiu, i és la 5a concentració internacional Huerta d'Europa. Recomanada per la seva autenticitat, la cordialitat dels organitzadors, que no són altres que els membres del Motoclub Múrcia, i que manté el més pur ambient moter, on el centre de tot és el visitant arribat amb moto des de qualsevol indret. El preu, 2.500 pessetes, i podrem disfrutar d'un extens programa d'activitats i una excel·lent gastronomia. Informa't al 25 91 10 amb el prefixe 968. Tercera concentració Meandros de l'Ebro, de la mà de la penya motorista Los Espiazaos a Sástago, província de Saragossa. El preu d'aquesta tercera concentració Meandros de l'Ebro, 3.000 pessetes, i us obsequiaran amb regals, sortejos, premis i medalla commemorativa. I a més hi haurà servei mecànic i mèdic. Tirant cap al nord trobarem a la localitat de Guardo, de la província de Palència, la 5a concentració Lechazos 95, l'acampada al terreny del poliesportiu municipal. El preu d'inscripció, 3.500 pessetes, amb medalla i samarreta commemorativa, dinar i sopar el dissabte, esmorzar i dinar el diumenge. Això sí, amb el lechazo rostit que dona nom a la concentració. Sorteig de regals i premis. Més informació als telèfons 85 0304, 85 25 00 i 85 03 31 amb el prefixe tots ells 979. I ara cap a la costa, concretament a la Marina, Elx, Alacant, on es celebrarà la primera concentració La Marina, organitzada pel Motoclub La Marina, on aquesta concentració serà prou econòmica, ja que el preu d'inscripció és de 1.200 pessetes, i ens ofereixen sopar el dissabte, discoteca mòbil per viure la festa nocturna, concursos, esmorzar el diumenge i també dinar, a més de la medalla commemorativa. Hi haurà descomptes als hotels de la localitat. Consulteu el que us convingui al 540 47 41 i 541 95 23 amb el prefixe 96. Tornem a Extremadura amb la quarta concentració Sant Joan, uns dies abans de la festivitat que li dóna nom, i serà a Còria, província de Càceres, organitzada pel Motoclub Caoriense per un preu d'inscripció de 3.000 pessetes i on destaquem la ruta turística. Demaneu la informació que us calgui també al 50 16 16 o 50 19 92 amb el prefixe 900
27. Anem ara al País Basc, concretament a la província de Guipúscoa, on a la localitat de Tolosa es portarà a terme la primera Fira Internacional de la Moto Retro, organitzada pel Cafè Restaurant Frontó i el Reial Motoclub de Guipúscoa. Això serà al pavelló d'exposicions de Sant Esteve i s'admetran les motocicletes que per antiguitat, raresa o caràcter especial es diferencin de les motocicletes actuals i a més estiguin en disposició de marxa, amb documentació en ordre per poder circular. La inscripció costarà 9.500 pessetes i inclourà els menjars i l'allotjament. Podeu trucar si us interessa participar en aquesta primera Fira Internacional de la Moto Retro al 65 14 70 amb el prefixe 943. I ara xerrarem d'una concentració motorista, dient que una concentració motorista d'un dia no té el mateix al·licient que les de cap de setmana, però el carisma de la gent que l'organitza fa que la segona reunió motera Mas Gas de Còrdoba sigui l'excepció. Organitzat per la penya Mas Gas de Còrdoba, que ens donaran 4 consumicions, dinar i bossa de regals, a més d'un recorregut per la ciutat dels califes per 500 pessetes, i que no solament això, sinó que també hi haurà rock en directe i exposicions, a més de cervesa a dojo. Això serà al recinte firal l'Arenal de Còrdoba. Com dèiem, 500 pessetes, no s'ho perdeu. Podeu trucar per demanar qualsevol cosa que us convingui al 23 32 62 amb el prefixe 957. Per acabar aquesta agenda, com veieu extensa, com els últims dies o com les últimes setmanes, les recomanades pel cap de setmana vinent, el 24 de juny. Comencem. Primer una concentració, la 7a concentració Vall de Benasque, al càmping Aneto, a 2 quilòmetres al nord de Benasque, una concentració realment maca per la zona, pel clima i per visitar una miqueta la natura del Pirineu. Després també recomanar el Dirt Track, que es portarà a terme també el dia 24 de juny a partir de les 9 de la nit a Valls, organitzat pel Motoclub Miramar de Valls. Dir també que entre aquestes activitats trobarem també una prova per qui li agradi la velocitat del Campionat d'Europa de Superbikes al circuit d'Albacete. Bé, i repassada aquesta agenda, seguirem amb més temes. Recordar-vos també la trobada que recomanàvem la setmana passada per aquest dia 17 i 18, la 6a, com teniu aquí el cartell i ha sortit també sota de l'agenda, el cartell de la 6a trobada de motos antigues de l'Aleixar, organitzat pels amics de motos antigues de l'Aleixar. Això serà el dia 17 i 18, concretament el 17 a la tarda a la plaça de l'Aleixar podem trobar el quart mercadillo de venda de motos antigues i peces i accessoris, i a més el 18 doncs la sortida amb esmorzar de totes les motos aquestes que cada any es reuneixen allà, que cada any són més i que doncs realment marquen un estil i una època ja passada dintre del món de les dues rodes. Així que ja sabeu que si no voleu anar gaire lluny aquest cap de setmana teniu aquesta activitat a l'Aleixar de motos antigues. I ara del que xerrarem serà del cap de setmana passat, on vam poder disfrutar de les curses del Campionat del Món de Velocitat, concretament la 6a cursa d'aquest campionat a Mugello, Itàlia, i on l'actuació espanyola no va ser del tot destacable, a excepció de l'Alberto Puig, que va ser tercer al pòdium, i l'Àlex Cribiller, que va ser el 5è també en aquesta categoria de 500. Dir que el Cerdà va estar en 15è lloc a la categoria de 125 centímetres cúbics i que doncs tant l'Alzamora com el Torrentegui a 2,5 doncs finalment van anar per terra. Però el que farem serà repassar directament les classificacions d'aquesta cursa de Mugello del cap de setmana passat. Com dèiem, aquesta classificació de Mugello, Itàlia, 500 centímetres cúbics, victòria després d'algunes curses del Michael Duhan, seguit d'en Darrell Vitti, i en tercera posició, com comentàvem, la d'Albert Puig. L'Àlex Cribiller fou 5è. La classificació del Mundial doncs, segueix encapçalada per el Darrell Vitti amb 24 punts més
que el segon, que és el Michael Doohan. A la categoria de 250 centímetres cúbics, l'intractable Max Biaggi fou primer, seguit de Tetsuya Harada i Marcelino Lucci, el tercer. Un pilot, aquest tercer, el Marcelino Lucci, que és provador de la marca Aprilia i que coneix força bé el circuit de Mugello. La classificació d'aquests 250 centímetres cúbics està encapçalada pel Max Biaggi i el segon, amb el mateix número de punts, és l'Harada. I l'última cursa, la de 125 centímetres cúbics. El primer va ser Haruchika Oki, guanyant així la 5a cursa de la temporada. El segon va ser l'Stefano Perugini, que va estar aferrat al primer, i que el tercer va ser Masaki Takudomi, no massa lluny dels dos primers. La representació espanyola, com també dèiem abans, va anar per terra, a excepció d'en Cerdà, que fou 15è, ja que l'Emilio Zamora caigué al quart hom quan liderava el grup i la Torrontegui ho feia anant tercer en una gran cursa del pilot. També dir que la classificació mundial en aquests 125 centímetres cúbics està encapçalada pel Aoki, el segon el Perugini a 52 punts i el tercer és en Sakata. L'Emilio Zamora es troba en aquests moments en 5a posició darrere d'en Saito. La propera cursa del Campionat del Món de Velocitat es celebrarà el dia 24 i 25 de juny a Assen, Holanda. Bé, i en aquests moments acaben de prohibir tocar la taula, si es veu que fa soroll, em perdonareu. Bé, des del principi del programa haureu pogut veure que aquí damunt de la taula aquesta que no puc tocar, doncs hi ha una copa que és ni més ni menys que un dels dos premis que vam portar de la concentració que veureu tot seguit. La tercera concentració Vila del Puig, a 10 quilòmetres de València, i que concretament aquesta va ser donada per la millor bandera que es va presentar a la concentració, i l'altre trofeu, l'altre premi que no tenim aquí però que també se'n va endur, més concretament se va endur una participant sòcia dels Amics de la Moto de Reus, va ser la pilot femení més llunyana. És a dir que des d'aquí l'enhorabona també a la Sassi, a l'Arcon, que va ser aquesta pilot femení de la nostra associació que va estar present a la concentració amb nosaltres i se van portar aquesta copa cap a casa. Dèiem que la concentració del Puig era la tercera edició, tercer any que se celebrava, el segon que nosaltres érem presents i que realment va mantenir la línia, la fantàstica línia que la caracteritza, una concentració tranquil·la, no massa inscrits, vam rondar les 100 inscripcions, però que això no va privar de res, d'un bon sopar de bufet lliure, d'una gran festa a la nit a la discoteca fins a les tantes de la matinada, on a més vam poder disfrutar d'un bon striptease, i no solament de noies, sinó també de nois, el qual va fer que les noies de motoristes i la gent de la discoteca quedés bastant contenta, perquè no és habitual veure en sales així normals striptease de nois. També dir que el diumenge el dia va sortir amb pluja, que l'esmorzar va ser força bo també, i que després el recorregut amb aperitiu i entrega de premis, com ja veureu, ja va millorar el temps i força bé. A més, aprofitar per fer el característic turisme, com comentàvem al principi també quan es va de concentració, visitar llocs o bars o restaurants on se pot degustar una miqueta el plat típic o característic de la zona, i com no, en aquesta ocasió visitar al monestir del Puig, on es podia veure una gran exposició de maquinària i elements d'impremta de fa ja alguns anys. Tot això, una mica resumit, el que va ser la concentració del Puig, força animada, i que ara passarem unes imatges.
Bé, la concentració Vila del Puig està organitzada, com deveu saber, pel motogrup Conill de la localitat, un motogrup que realment, bons amics de casa nostra, que han estat presents en totes les nostres concentracions i que es mereixen que nosaltres els visitem perquè realment la seva organització també és del tot perfecte. És agradable també arribar als indrets, fer 240 quilòmetres i trobar-te allà motos amb matrícula de València, sobretot matrícula de València, i que moltes porten els adhesius o les medalles que aquí s'han donat a les nostres concentracions, i això realment fa de benvinguda i de molta cordialitat. Aquí ja esteu veient una miqueta, després de repassar el recinte i una miqueta les motos que havia per allà. Això és el recorregut turístic, un recorregut turístic que enguany va ser més llarg que l'any passat. Enguany va ser quasi de 30 quilòmetres, això sí, entre fantàstics tarongers característics de la zona i entre també o sota la pluja, no forta però sí seguida, sense parar, intensa, que feia bastant perillós l'asfalt. Després ja arribar altra vegada al Puig, dirigir-nos a la platja amb un parell de xiringuitos a prendre un aperitiu, una degustació, i aquí ja millorant el temps. Dir que hi havia, la majoria de gent, ja ho dèiem, de València, hi havia representants també de Madrid, algun representant francès, nosaltres de Catalunya i poca gent més, ja que dèiem també abans que eren uns 100 i poc inscrits. De tota manera, sempre és important tindre l'afluència o el suport dels motoristes de la zona o de la localitat i que dona una miqueta més d'ànim per seguir celebrant aquestes trobades. El dissabte a la tarda va haver degustacions pel poble, diferents bars, hi va haver jocs, hi va haver un recorregut fins a la zona del sopar, on també ja hem recordat que es tractava d'un bufet lliure, igual que cada edició, un bufet lliure fantàstic, cada un menjava el que volia i fins que es fartava. Després, al mateix complexe, concretament el complexe OK, el sopar. Després del sopar, com dèiem, a la discoteca. I a la discoteca força show amb l'striptease masculí i femení que va fer animar força el personal i que s'aguantés la festa fins ben tard. El diumenge al matí, recorregut, esmorzar, recorregut i entrega de premis que veureu tot seguit. Això és una de les parades que vam fer a prop de la platja per prendre un refrigeri i després tornar cap al poble a la plaça del Monestir, que també vam visitar, per veure una exposició d'articles, de mecanismes, de maquinària.
Yo te la regalo para meterla con adentro. Y no lo cuentas de valor, lo perdonas. El piloto más lejano, el número 324 de Estepona. ¿Dónde estás, chaval? Chaval, perdón. Un fuerte aplauso para este hombre. La presencia del dueño de la moto más antigua, una 2,5 año 49. Vamos a ver los que consideréis que tenéis la moto más nueva. La última matriculación también tenéis un premio. Dice tener la moto más nueva de la pasada semana, que aún no tiene la documentación, pero él la acredita con su moto y vosotros decidís este pequeño escenario. Quisiéramos que hiciese entrega del trofeo Cruz Campo todo un tipo. Por favor, don Alejandro. Bueno, vuestro tipo es Manolo El Chapa, por favor. Agradecemos su presencia. Sube, te esperamos. Muchas gracias, compañero. Esto es un trofeo que no me lo merezco porque hay muchos que me ganan, como el papi, pero os quiero, de verdad, os quiero. Y quien diga que es el dueño de esta mascota, la más original, tiene su premio. Bien, sea la bandera más original, pero no he recibido ninguna. ¿Qué hago? Porque me han hecho aquí entrega de ese casco. Vamos a ver, otro también que tiene enchufe al participar. Pero qué cojones digo, pero qué enchufe ni qué narices si tiene aquí una limusina. Si ha venido en limusina. Con limusina, con bandera, con avis de la moto y con un premio que se lleva del tour. Gracias por tu presencia. A ver, ¿y dónde está el dueño? Tendrá que pasar a recogerlo, ¿no? Que le tendrán que ayudar. Tiene 14 meses, se llama Alberto Concha Silva y el número 369. ¿Es la mascota del Montpellier? ¿No? Yo creo que sí. Esto también es trampa. Inscrito local.
També heu vist trofeus o premis pels més jovenets per fomentar el món de la moto i per moltes altres coses que realment doncs, mereixen la pena dintre del món motorista i sobretot molts